L'amor i els cucs de seda comença a la sala d'espera d'una metge, amb una clienta, pacient, a mi m'agrada més clienta, que arriba doncs, ja amb tots els resultats de proves tal, i que ella mateixa ja veu que no cal que la metge li expliqui gaire res, no? Que ja està la cosa. No? Perquè ho vaig trobar superbonic. I l'amor, m'interessava molt parlar de l'amor, perquè sembla que tothom ho vol amagar o ningú en vol parlar, en lloc de dir l'amor o que algú s'ha mort, se n'ha anat, ha traspassat, que dius, ha traspassat què, la paret? I llavors és una paraula que a mi m'agrada fer servir, perquè la mort és la mort, no? I els cucs de seda em serveixen de fil conductor, o sigui, tot el procés dels cucs de seda, des de que són ous tan petitets fins que es tornen papallones i tornen a posar ous, em semblava un bon fil conductor, no? I jugar amb els cucs, que bueno, l'amor i els cucs, doncs és com, ai, que cascarosa ets i tal, al ser cucs de seda, que no són els cucs que se'ns mengen quan ens morim, també era com jugar amb que tampoc n'hi ha per tant amb això de morir-se. No, jo crec que no. O sigui, és una novel·la on l'amor és la que dona sentit a la vida. Perquè nosaltres mateixos, vull dir, cada dia del món pot ser l'últim dia que vivim, nosaltres, no? El món també, però el que ens interessa aquí és cada un de nosaltres, no? I llavors, si tinguéssim present que ens podem morir en qualsevol moment, cada moment el viuríem molt intensament i el valoraríem molt i en gaudiríem molt perquè podria ser l'últim.